Hefest era fill de Zeus, era ferrer i treballava en la seva farga. Aquesta farga estava en una cova molt fosca i semblava molt a l'infern. El foc estava sempre encès i el ferro roent irradiava una calor insuportable. Amorfeu, si et faig una pregunta, respon-te sense enfadar-te. Prova a veure, si no et fondré com un pot de llanga. Perquè si és fill de Zeus, el déu més poderós de l'Olimp, és que treballa. Estic molt de gust així treballant dia i nit sense parar. Si me permets insistir, no entens per què el fill de Zeus té que treballar. Visc molt bé així allunyat de mon pare i dels meus germans que burlaven de mi per ser cots i llets. Parlant del déu de l'Olimp, la porta està obrint. En aquell moment va entrar el déu de tots els déus, Zeus, que estava disgustat amb Prometeu. El tità, Prometeu era fill del déu del cel, Urà, i de la deessa de la terra, Gea. Bona vesprada, Hefest. Bona vesprada, mare, què fas per així? Prometeu m'ha enganyat. Com pot ser això? Primer ha pujat en secret a l'Olimp i ha tornat el foc als homes. Que greu me sap aquesta ofensa sobre la teua divina persona. No sou l'Isabel, que està encadenat en la muntanya. Aleshores ja està tot arreglat. Ni pensar-ho! Ara tinc que vengar dels homes. Les daré una lliçó que no olvidaran mai. M'ajudaràs? Per descomptat, pare, què vols que faci? Vull que facis una dona. Una dona? Cap dona ha xafat mai la terra. Vull que la fessis bellíssima. Fes-la semblant a Afrodita. Hefest va modelar una figura en l'argilla que semblava molt a l'imatge d'Afrodita. La bellesa d'aquella criatura era tan enlluernadora que Zeus va quedar impressionat. Amorfeu, has creat una dona bellíssima que despertarà passions entre els homes. Com l'anomenaràs? S'anomenarà Pandora, que significa plena de dons, perquè estarà dotada de tots els dons imaginables. Per infondre vida a la figura d'argila que havia modelat Hefest, Zeus va cridar els quatre vents, el del nord que duia el fred, el del sud que duia la calor, El de l'est, que duia les alegries i les penes, i el de l'oest, que duia les paraules, moltes paraules. Narrador, per això es diu que les dones no caien ni davall de l'aigua? Després va convocar la resta dels déus i els va dir: Vull que concediu a aquesta dona tots els dons que puga tindre un ésser humà. Dolçor i gràcia, intel·ligència i picardia, habilitat d'eixir i llaurar la terra, bona veu per a cantar i un somriure amable. Els déus obeiren a Zeus i li van infondre totes les gràcies i els dons més variats, tal com l'havia ordenat. Ara ja estàs preparada per anar a la terra, Pandora. Però antes te vull fer un present. És molt bonica aquella dins. Més bé que no et sàpigues, Pandora. Mai, tens que prometre-me que obriràs aquesta capsa amb la clau que t'he penjat al coll. Ho promet, Zeus. Mai en cap cas obriré aquesta capsa en aquesta claudeta que m'has penjat al coll. Tens la meva bendició, Pandora. Ara te vull fer l'últim present. Gràcies, Zeus, pare de tots els déus. Amorfeu, qual és l'últim regal que li has fet a Pandora? Li he donat el don més perillós de tots, la curiositat. Vinga, gandul, que a tu et sobra d'això. Hermes, missatger dels déus, va conduir Pandora fins la terra i la va deixar davant la casa d'Epimeteu, germà de Prometeu. quan Epimeteu va veure Pandora va quedar tan enlluernat que va decidir casar-se. Prometeu li va advertir al seu germà que no es fiara dels regals de Zeus, perquè era un castig en lloc d'un regal. Però Epimeteu ja estava tan enamorat que al cap de pocs dies es va casar amb Pandora. Pandora, m'has fet molt feliç casant-te amb mi. És la dona més bella, més alegre i més treballadora. Soc molt feliç al teu costat. Jo també sóc molt feliç al teu costat, Espeu meu. Per què dus una clau penjada al coll? Aquesta claudeta obrí una capsa que ens va regalar Zeus abans de vindre a la Terra. I què conté la capsa? No ho sé, Zeus es va prometre que mai passarà el que passarà l'obriria. Però jo no puc frenar per més temps la meva curiositat. Necessito obrir-la ja, o es tornaré de boig a pensar què pot haver així dins. Aleshores, Pandora va obrir la caixa i va alliberar tots els mals del món. Zeus, per venjar-se dels homes, havia tancat dins la caixa totes les desgràcies, l'odi, la tristesa, l'angoixa. Els vents van escampar totes les desgràcies per tot el món i de seguida es van començar a escoltar lamentacions i plors de dolor. Zeus havia aconseguit venjar-se dels homes.
La Terra hauria quedat totalment destruïda si no fos per l'última cosa que va eixir de la capsa, l'esperança. Efes l'havia col·locada d'amagada de Zeus perquè estimava Pandora i no volia veure-la morir. Gràcies a l'esperança, els homes poden seguir malgrat totes les desgràcies perquè tenen esperança en una vida millor, sense dolor, ni malalties, ni guerres.